La Casa Milà és l'última casa de veïns que construeix Gaudí a Barcelona i és coneguda popularment com la Pedrera, justament per la seva fesomia de pedregar. La va construir entre 1906 i 1910 i ja en aquella època doncs, va crear molta expectació. Travessant el llindar, arribem doncs, a un dels patis, al pati principal de la Pedrera. De fet, l'estructura de la casa és a través de dos patis que donen llum als diferents apartaments de la casa. L'escala principal, que va parar doncs, a la casa dels Milà, i on veiem els diferents elements de les arts decoratives, els ferros forjats, la pedra, el que és pròpiament els materials rugosos i els materials polits que a Gaudí tant li agrada doncs, combinar. Un dels elements més interessants de la Casa Milà és la planta lliure. Gaudí fa uns espais interiors on l'únic element sustentant són els pilars. Això dona una gran fluïdesa a cada un dels espais i alhora en aquest espai en el qual ens trobem, que són les golfes, utilitza aquest arc hiperbòlic de maó de pla. Ens introduïm a l'apartament de la Pedrera, que és, de fet, una recreació de com eren les cases en l'època. El parquet, en aquest cas, de colors combinats de fusta, el va dissenyar Gaudí i el trobem en diferents apartaments. D'altra banda, tant les portes, tot el que és la fusteria, com els guixos, els cels rasos, doncs Gaudí els va anar conformant d'una manera sinuosa amb els seus col·laboradors. Bé, en el modernisme tot és susceptible d'esdevenir art, des del més petit detall, com és aquest agafador de porta que està fet com si haguéssim deixat l'empremta de la mà, fins al que és el contenidor, que és l'edifici, que és l'arquitectura. Per tant, des del més petit detall, des del fragment, fins al que seria la globalitat, la totalitat. Un dels trets distintius de la façana de la Casa Milà són els balcons i les baranes del balcó, que són fets de ferro forjat. De fet, Gaudí, doncs, amb una gran llibertat compositiva, partint del que ell havia viscut amb el seu pare, que era calderer, i amb la col·laboració del taller dels germans Badia, realitza unes formes totalment imaginatives en aquests balcons. El terrat de la Pedrera és un gran jardí d'escultures, però d'altra banda descobrim que Gaudí els pensa, pensa aquestes escultures estèticament parlant, però alhora tenen una funcionalitat pràctica, perquè són les sortides d'escala i també les xemeneies. Un punt de vista diferent i inèdit del terrat de la Pedrera és justament aquest arc que obre Gaudí, des del qual enquadra i podem veure la seva obra màxima que acabarà la seva vida, que és la Sagrada Família.